Hi havia 7. O sigui, tirem i tu ja vas fent, no? Tal qual. Sí, comencem ja. Jo em deixo portar per tu. Molt bé. Vale. Benvinguts i benvingudes a Globs and Stories, un espai on descobrim el món del vi a través d'històries personals, converses sinceres i molta passió. Siguis enòleg, sommelier o simplement un apassionat del vi, aquest és el teu lloc. Jo soc Miquel Vins i avui entrevisto a l'Oriol Gavaldà, un amic i company d'universitat, ara segon enòleg de Can Soriol, però amb una etapa prèvia com a cellarer a Pinort, i que, a part del grau en enologia, també ha fet un postgrau en gestió d'empreses vitivinícoles. Som a Can Soriol, una finca biodinàmica ecològica que respira el Mediterrani des del castell de Granpà. Comencem. Bon dia, bona tarda. Bona tarda, com estem? Tot bé? Molt bé, tio. Acabem de dinar. Així, hem fet una visiteta al celler, hem dinat... Un bon dinaret aquí a Vilafranca. Ja hem començat, ja estem a tope. Sí. T'hem entrevistat mai? No. No? Bueno, algun treball pel col·le, millor, però no és la meva primera entrevista. Molt bé, estàs Així nerviós? professional. Estàs nerviós? Bueno, una mica. Al pensar-hi una mica. Bueno, no és estar nerviós. Estava menys nerviós quan estàvem pel celler una mica voltant al nostre, però ara sí que no és estar davant de la càmera... És una xarra. És una xarra, ho prendré així. Una xarra entre amics, tio, entre col·legues. Una més. Vale. Abans de començar les preguntes, és que ara les últimes que he fet han sigut online, vale? Ah, vale. I les en persona molen molt perquè t'he portat algo per tastar a cegues. Durant tota l'entrevista te'n deixaré la copa i al final ja m'hauràs de dir... Un veredicte final, no? Sí. Ja aquí ja tens una pista. Tens una pista perquè, o no pista, que no t'he demanat un llevataps. Ah, tap de rosca, Vale. Primera pista, doncs, vi blanc, Llavors? No té per què. No té per què? No té per què. No en conec gaire, jo, de vins negres amb tap de rosca. Serà que no surto gaire del Penedès, Exacte. Penedès mateix, en negres, no sé, potser també en trobes, en rosca. Pot ser, no en conec, Puc tastar? Sí, tasta'm. Passa'm l'aigua, porfa. Buah, és que tinc molta set, Ah, no m'hi he fixat, Barcelona Wine Week. Patrocinem aquí, patrocinem de tot. Haig de comentar o... No cal, no? Em quedo per mi? El que vulguis, el que et doni la gana, o sigui, aquí... Vale. Força mineral. Jo el trobo. Falta un punt de temperatura. No hem tingut a la nevera, no? No. Sí, li falta un puntet de... Però podria haver posat a la nevera. No l'hem posat. Ja, se m'ha oblidat. No passa res, però està bé. Per tastar no necessitem tanta temperatura. Vale, tu te'n deixo que el tastis i al final de l'entrevista ja... Doncs, ok? Vale, te'n recordes la primera vegada que vas tastar vi? Ostres, jo he dit graduació de quart d'ESO, diguéssim, uns 16 anys, segurament vi fumós, venint de Sant Sadurní, la meva terra, possiblement per aquella edat, però pensa que a casa meva, els dinars de diumenge o dinars familiars, sempre hi ha hagut cava, vi fumós, llavors, des de petit, que l'he tastat i però tastat en sèrio, potser a la carrera, començant la carrera, quan te comença a apassionar el món i comences a voler estudiar-ho i voler endinsar-te una mica amb el vi, potser ja més que tirant cap a la carrera. Però bueno, anar fent. Com va acabar l'assumpte? Et vas emborratxar? Bueno, pensa que a quart d'ESO no ens emborratxem... T'emborratxaves només de pensar-ho, jo crec. Perquè no és l'època d'emborratxar-te. Però sí. Vull dir, jo recordo tastos de la carrera acompanyat d'aquí present. Això és un altre nivell. Sí, borratxeres amb tècnica. Això és una altra lliga, Que d'aquí ve el nostre mote de borratxos amb títol. Sí. Que entre els meus amics l'he escoltat moltíssim. Sí. Doncs ve d'aquí. I jo no els hi he negat mai. Però bueno, aquí estem. Per què vas decidir entrar en aquest món? El món del vi. O sigui, que et va donar per començar la carrera d'enologia i tal. Si et soc sincer, mira, vaig fer el TREC de batxillerat. Què és el TREC? El TREC és el treball de final de curs de batxillerat. Però el vaig fer sobre preparació esportiva, perquè jo volia fer INEF. Volia estudiar Ciència dels Esports i doncs vaig fer el meu treball sobre preparació esportiva i una mica també de nutrició i tal. Vaig veure que no volia... Sí, a mi m'agradava molt, m'agraden sempre els esports i tal, però vaig veure que no era el meu punt fort. El tema de pensar en treballar en un gimnàs, xandall o professor d'educació física, tots els camins enfocaven a un món que no era el que jo crec que pertanyia. I llavors, reflexionant-ho i veient del món que vinc, sempre el mínim interès cap al cava o l'estalvi espumós sempre hi ha sigut. També la meva família té relació directa amb el món del cava, el món del vi, vulguis o no, sempre estàs com mínimament relacionat amb el tema. I doncs
va sorgir en aquella etapa que estàs decidint si anar cap aquí, anar cap allà, que tothom viu, doncs al final vaig tirar cap a enologia. Llavors, si el vi no existís... Si el vi no existís, estaria segurament als esports. Vale. Potser una mica reprimit, però estaria als esports segurament, sí. Ara estàs practicant esport? Ara estic fent futbol. Segueixes tota l'any, futbol? sí. Vale. Segueixo des de petit amb el futbol. Esteu guanyant o perdent? Ara, mira, justament amb el Sense Dormir hem guanyat a quarta catalana. Molt bé. Ja hem pujat de categoria, hem ascendit. Hòstia, campions de Lliga, o sigui que bon any per preguntar-m'ho. Si m'ho haguessis preguntat fa molts anys, no hagués passat. Però aquest any, bona pregunta. Molt bé. Sí, molt contents. Que guai. Què és el que t'agrada d'aquest espai on estem, de Sant Oriol? Què t'agrada? De Can Oriol. Tranquil·litat, és familiar, és un espai familiar on, no sé, és com que si aixeques la vista tot és del nostre celler, tot és relacionat amb el nostre celler, té les seves complicacions treballar-hi, perquè tens pujades i baixades amb el toro, palets, la gent que treballa això sap el que dic, però al final aixeques la vista dia rere dia, estàs envoltat de vinyes, venint cap aquí, estàs envoltat de vinyes, estàs treballant en una empresa on és tot família, on els propietaris són família, on et tracten com família i que al final et tracten bé i estàs en una situació còmoda i hi ha molta feina i, òbviament, a tot arreu hi ha molta feina, però almenys és amè treballar-hi. Què és el que has après més treballant aquí? Coses que pensava que no aprendria. Jo, al sortir de la carrera, com hem parlat amb tu moltes vegades, surts més o menys preparat per fer d'enòleg. Sí. Però darrere del que és, si estàs treballant en un celler petit, has d'aprendre moltes coses. I no només d'elaboració del vi, sinó també de producció. I és un àmbit que jo tinc familiars que treballen en la producció del cava i jo sempre he escoltat el tema del desgorg, el tema de la llampagel, saps allò, línia d'esgorjat, n'he vist moltes, però sí que no, allò de treballar-hi, saber el per què, conèixer les màquines, tema toros, tema transport dels palets, tema... no sé. Ja jo havia treballat d'entrada de barema, al final saps una mica com és, però clar, cada celler funciona diferent, cada celler té els seus recursos, les seves limitacions, i penso que aprens moltes coses que jo crec que el més important és que no t'esperes. I és el que mola, realment. Surts d'aquí, jo, per exemple, al principi, quan vaig entrar fa 2 anys, el més guai és que potser vaig sortir al cap de 2 setmanes o 3 i vaig aprendre a portar el toro, vaig aprendre bastantes aptituds i que no coneixia. Sí. Continuant amb aquest tema, una cosa que ja t'he preguntat, et deixen experimentar amb aquest lloc? Et donen la llibertat per experimentar? Et deixen l'espai per tu divulgar una mica o tu millorar en el teu àmbit. És a dir, jo, per exemple, ara no estem en un espai d'experimentació, perquè jo, per exemple, tinc el propietari de Can Oriol, és l'Assis Oriol, que és un enòleg excel·lent, l'has conegut abans. Sí, l'he conegut. Quan entres en una empresa on els productes estan creats, l'experimentació ve sola i és conjunta. No tant com personal, sinó conjunta. I com t'he ensenyat abans, també tens convenis amb altres empreses que també tens experimentació, però l'estàs fent al teu celler, és a dir, responsabilitat teva, i al final tot és una experimentació, tot és un aprendre conscient. Sí que ens estem centrant més amb l'Assis del tema potser de qualitat del producte, d'estar més a sobre del producte, de tema d'analítiques, tema d'estar segurs que el producte que treus és de qualitat i de tot el seguiment de l'elaboració i de tot el seguiment de criança i tot. I aquest és una mica l'àmbit on estem ara mateix innovant, més personalment. Llavors estàs treballant de manera conjunta amb l'Assis, sempre. Tu havies estat a Pinort, que abans ho estàvem parlant. Exacte. Pinort és un pioner en vins biodinàmics, no, a Espanya? No et conec molt, no conec molt de Pinort. Jo no vaig treballar en aspectes biodinàmics a Pinort, vaig estar al celler de Vilafranca, entenc que deuen tenir diversos cellers, també tenen un a Priorat o així, conec també que tenen un cava que es diu Marrugat. Vaig estar 3 minuts treballant al celler, la veritat vaig tocar diverses coses, també vaig estar en línia de producció, no vaig potser estar molt en tema biodinàmics, sí que vaig veure al celler els productes que utilitzaven, no em va donar la sensació que fos biodinàmic. Això és el que he investigat, m'ha sortit aquí. Pot ser que en algun àmbit, segurament en vinya, treballin segurament viticultura biodinàmica, és probable, de fet. No sé si també treballen en elaboració, també treballen en mínima intervenció, com treballen. No vaig arribar a aprendre del tot, tampoc no tenia molt de contacte amb l'enòleg. Jo estava més al celler aprenent, que és la meva intenció, i ja està, no em va donar temps a més. Llavors, jo és que el que m'ha sortit aquí, no sé, també han fiat en el ChatGPT. Ja, no passa res. A mi em posava que Pinort és el pioner en vins biodinàmics d'Espanya, no ho sé. Però bueno, posem que està
tocant el tema del biodinàmic. I tu ara estàs a Can Soriol, que reivindica l'agricultura natural, els vins naturals o de mínima intervenció. És casualitat o te sents molt identificat amb aquestes filosofies? Diria que no, però és una cosa que s'aprèn. És a dir, molta gent que treballa amb aquesta filosofia d'elaboració i de producció i neix. És a dir, tu potser tens un celler familiar a casa i han crescut amb aquest àmbit o amb aquesta filosofia de treballar i tu potser neixes amb aquesta. L'altra cosa és que tinguis la capacitat d'amoldar-te o d'agafar amb l'esponja la informació que et donen i aconseguir també anar cap a aquesta mateixa direcció. Llavors, jo crec que el que m'ha passat una mica és això. Jo et repeteixo, com he dit abans, que per mi a Pinort no havia treballat d'agricultura biodinàmica, no vaig estar treballant-hi, però sí que, per exemple, el celler et diria que no. Ara, quan vaig entrar aquí, sí que l'Assis, que el tenim per aquí, potser vols saludar en el vídeo. Sí. Vols explicar alguna cosa de biodinàmica? Pots interrompir. Sí, mira, igual ell sí que ho sap. A mi m'ha sortit, per informació, que Pinort... Pots mentir, aquí no passa res. Que em posa que és el pioner de vins biodinàmics a Espanya. És veritat? Van ser el primer vi certificat Demeter a Espanya. Al Priorat. Vale. Sí, realment sí. Podríem parar a preguntar amb la Mireia, tots plegats, els d'allà. Però sí, ho van fer-ho. Sí. El primer vi certificat amb Demeter. Vale. És la certificadora que fa biodinàmica. Llavors érem el celler Mas Blanc, del Priorat. No érem el d'aquí Vilafranca. Vale. Estàvem comentant això. Sí, és veritat. Moltes gràcies per les patatetes. He vist que has portat la copa. Vols tastar aquest vi? Vinga, va. Has d'adivinar el que és, com jo. No em diguis pistes. Adéu. Sauvignon i de la zona d'allà baix d'un Nou Món, sembla, una cosa així, però bueno. Després ja et dirà... Supertropical, super... Jo apuntava cap al nord, Una mica de mineralitat, també he vist jo. Sí? Molt verd. La veritat, diria cap aquí, perquè és com marca molt, sembla que marca molt. Després ja ens resvetllarem i... Sí, ja a veure què dic jo després, no sé. Improvisarem. Jo et diria Nou Món, però clar. Alemany no crec, perquè crec que no ha trepitjat Alemanya. Llavors, vaig descartant països. Però podria haver... Pot ser Nova Zelanda, Austràlia, Sud-àfrica... Doncs ho tenia fàcil. Ara se'n va a fer la barema a Rioja. Nou Món, era fàcil. Se'n va a la Rioja a fer la barema. Sí o no? Va estar a Sud-àfrica fa res. Sí. Ha estat a Hongria, Nova Zelanda, Austràlia... Sí, aquí gratis pots treballar. Per demà el tiratge ja va bé, que comences demà. No, ja treballo demà i em paguen. És que quan estic aquí treballo en un restaurant per ajudar-los. A Montblanc, on estic jo, que es diu el Cortijo de Montblanc. Estic la cambrer, de jefe de sala, de jefe de cuina, de tot estic. Sí. Llavors, quan te'n vas pel món vas de noves. Sí, de cellar hands, de moment, però sí. D'ajudant d'enòleg. Cada dia que el mateix que faig jo, així una mica... Bé, jo crec que de la nostra generació jo crec que està movent més. Ja, però també hi ha gent que ha anat a Napa... També hi ha la Núria, hi ha... La Núria està a França, també, bastant. Sí. No és el que s'ha de fer. Jo ho començaré a fer ara. No, però al final... Cadascú té els seus moments, jo de moment no. Quan tens un lloc per aquí, podré marxar cada dia. Ara em quedaré jo i no podré marxar. Vinga. Ara, fins ara... Vale, per on estàvem? Bueno, això ja m'ho he respost. Estàvem parlant de biodinàmica? Sí, no, perquè sí, et senties identificat amb tot aquest tema. I, bueno, sí, com a resum, jo crec que és el fet de que tu surts, almenys el meu punt de vista, que tu surts de la carrera, és el punt de vista personal, surts de la carrera i no surts amb una filosofia. Tu tens un pensament, una cosa que potser portes més de casa, que t'han ensenyat a ser més ecològic, menys ecològic, a reciclar, més mirar pel món, menys no. Però jo penso que a l'hora de treballar és una altra cosa diferent. És com quan jugues per un equip de futbol. Si jugues pel Barça, jugues pel Barça, jugues pel Madrid, jugues pel Madrid. I quan jugues per un equip, ets aquell equip. Sí. I jo crec que és una mica així, però a la vegada, a la que pas una mica d'aquesta filosofia, també l'adoptes una mica al teu estil de treballar i personal. Sí. Sí. Canviem de tema. El teu pare forma part de Segura Viudes. Exacte. Com ha influït això en la teva, en la teva carrera, amb les teves decidianologia després d'estudiar el màster? Com ha influït això? Influeix molt. Influeix en el fet de tenir cava sempre a casa i que t'introdueixin en el món de l'enologia i del vi, que t'impulsin des de casa perquè et diuen que és un món que val la pena, que és un món que el tenim a la nostra terra, diguéssim, sobretot jo que soc de Sant Sadurní, et diuen que el cava és el producte estrella de Sant Sadurní, que l'hem de treballar i l'hem d'impulsar. No només la influència de mon pare, sinó el meu tiet també treballava a Segura Viudes, els meus tiets també treballen a Segura Viudes, la meva cosina és enòloga a Jover Camps. Són com petites influències o grans influències que et van com portant cap al camí i que t'obren com l'interès
d'aquest món, no només abans d'entrar-hi, sinó penso més quan hi ets. Clar. Que és quan tu comences a tenir com interessos i comences a fer preguntes i comences a dir, perquè amb els meus tiets algun treballa el tema de relacions amb consells reguladors, històries, t'entren curiositats de com funciona una cosa, al final a la carrera aprens el que aprens, però hi ha coses que et falten per tocar, més pràctic, i llavors et neixen curiositats que pots com resoldre amb la gent en qui s'hi dedica i porta molts anys dedicant-s'hi, òbviament. I t'ajuda. Casa teva, quan us reuniu, deu ser... Parleu de negocis? No parlem de negocis perquè jo crec que cadascú està en un àmbit molt diferent. Vull dir, per exemple, Seguravides, comparació amb Can Soriol, és un gran celler de grans produccions amb un celler familiar petit. No, però dic, si parleu de, ostres, aquí estem fent això, aquí estem fent allò... Per sort, la part de la família del meu pare, tots treballen a la mateixa empresa. Llavors, que Seguravides, que has comentat tu, sempre va a la mateixa direcció, la conversa. I amb mi cosina, per exemple, que treballa a Jovell Camps, tampoc no hi ha gaire competició. No? No, cadascú té els seus punts forts i cadascú explota els seus punts forts i si anem a casa d'un es tasta el que es tasta i si anem a casa d'un altre, doncs el que toca i es disfruta i ja està. Quin és el teu objectiu a la vida? Home, això és una pregunta molt oberta, Costa de respondre a aquesta pregunta. Jo sempre he pensat sempre he anat mirant més amunt. És a dir, jo quan vaig entrar a la carrera d'enologia, jo veia molts amics meus que pagesos, menys pagesos, que miraven més per la vinya, miraven més... I a mi els números sempre m'han agradat. Jo mai m'he vist un enòleg d'emportar-me molt, no m'hi veia perquè no és un món que jo havia viscut des de petit. A la que he entrat he vist que hi ha molta variabilitat d'opcions i jo sempre havia dit que jo volia sempre ser director d'algú o encarregat d'algú, com apuntar molt amunt. Després, al llarg del temps, vas trepitjant de peus a terra i vas veient que tot té un procés. I llavors, potser el meu objectiu en àmbit professional, si m'estàs preguntant en àmbit professional, és evolucionar. I si m'estàs dient en àmbit més personal, ve una mica enfocat en el mateix. En partir d'on estic i sempre anar pujant i anar evolucionant. No tens allò, un objectiu... No tinc alguna que vulgui complir ni a curt ni llarg plaç obligatori. Penso que és una pressió afegida. Tot el que compleixi serà més que el que tinc. I penso que és positiu. És la meva una mica filosofia. No sé, cadascú. Aquesta pregunta no sé si te l'havia ja dit perquè te la preparessis, no me'n recordo. Top 3 vins que has provat mai? No ho sé. Però bueno, és com una mica cap a casa, perquè així la gent coneixi productes de Sant Sadurní i de Can Soriol. Per exemple, et diria un producte que m'agrada molt, 3 lustres, de Gramona, m'agrada molt. Ja també tiro cap a casa, tiro uns vins espumosos, que és cava i aquest cas corpinat. També hi ha algun de Recaredo, que és molt xulo. Llavors et diria, per concretar una mica més també, d'aquí Can Soriol podríeu provar, però el recomano també, el Xarel·lo al Bosc, que és un vi escumós amb mètode tradicional. En aquest cas estem amb la collita 2019, és un xarel·lo amb ampolla transparent blanca, ho veuríeu, i és un xarel·lo que hi ha a la parcel·la aquí, 100%, mètode tradicional, ara farem el tiratge d'aquí res, i us el recomano molt. I, per exemple, de Seguravides, per acabar també amb les converses, us recomanaria el Reserva d'Edat, que és una ampolla que té com una placa, un escut davant, i un... És un dels vins més top de Seguravides, que també us ho recomano. Em sembla que l'hem provat. L'hem provat, segurament te l'he portat, perquè m'agrada que el tasteu, perquè jo penso que és un molt bon producte. A mi m'agrada bastant, em sembla. Doncs aquí estem. Molt bé. Es comprant cap a casa. Però presenta'ls, quin és el... Per tema de... No, és que... Va, diré per ordre pels que t'he dit. Ja està. Em quedo amb això. Vull dir, són els que m'han vingut al cap i em quedo amb això. Gramona top? Jo recordo el 3 lustres bastant top. És que ara també et diria, per exemple, els que t'he dit... És que no recordo el nom del de Recadero, que també m'agrada molt. I llavors, clar, per no dir el nom, quedo molt malament, millor no dir res. Turó del Mota? Pot ser Turó del Mota. També ara, és que clar, vaig mirant i també vaig provar un de Torelló que estava molt bé, de Corpinat. Em quedo els que he dit. Llavors, per ordre, si vols, te'ls dic, Reserva d'Edat de Seguravides, el Bosc de Can Soriol i el tercer el Gramona. Ja està, em quedo amb aquest ordre i ja està. A muerte. A muerte i no hi baixo. Molt bé. Bueno, si passa el meu jefe per aquí, m'hi baixo una mica i després torno. Alguna mania o cosa que et molesti del sector i que ara mateix ho vulguis aquí compartir, que la gent s'enteri i... La moda aquesta dels podcasts que... No tinc una mania particular. Trobo a faltar més influència. Obro el TikTok i no trobo gaire cosa de vins.
i no em surten gaires coses de vins. I surten tonteries i no et surten coses de vins. Llavors, com molestar és potser més trobar a faltar aquest àmbit més tecnològic en el món del vi. Més proper a la gent joves d'avui en dia que tinguin com facilitat per aprendre, perquè és una cosa, o sigui, realment fer un vi és simple, fer-lo bé costa més, però una proximitat cap al client més jove, perquè ho tinguin més fàcil per entrar en el món. Això molesta una mica que vagis pel món i gent de la teva edat no sàpiga com s'elabora un vi, que es pensin que és com el suc de taronja, saps? És com... Però és que no pots esperar que la gent jove sàpigui com s'elabora un vi, no pots... Hi ha coses que en un vídeo de 3 minuts però... per TikTok que et surti n'aprendries molt més i hi ha gent que no té ni això. Sí, però és que, per exemple, sí que si vols, mira, pots aprendre el que vulguis, com se fa el bàsic, mirant-te el Discovery Max, a com lo hacen, però tu mires i l'endemà t'ho n'oblida. Òbviament, però algú et sonarà, no? Si ho veus, hi ha vegades que te'n recordes de cançons de TikTok o te'n recordes de vídeos de TikTok que no hauries de recordar, però no saps per res, i després coses bàsiques, com és l'elaboració d'un vi, és un procés molt bàsic, doncs jo no dic que sigui obligatori saber-ho, jo dic que a vegades hi ha gent que et pregunta i que té interès i no ha tingut els recursos per arribar-hi. I és molt bàsic. Mateix hi ha llibres que pots seguir els mètodes. Per internet mateix és superfàcil. L'únic que ho has de buscar. Jo el que estic dient és que sigui més accessible, més fàcil. I hi ha gent com tu, o en influencers, que jo penso que em fan falta una mica això. Jo també. I jo penso que hi ha gent que els vins fa bona feina, el Pol Aruja fa bona feina, i perquè jo, per exemple, veig els vídeos i dic, ostres, doncs, si per mi, que ja sé el contingut, és interessant, entenc una persona que no sàpiga el contingut també pot ser interessant. Saps? Una mica això, no sé, el que em ve. Això és el que et molesta. No, a veure, molestar, el que és molestar, puc dormir igual, Dormir dormo, però, bueno, una cosa a afegir. Tu aquí fas visites? No. Vale. No, tinc prou. No, és broma. Però no és broma, o sigui, ja faig moltes coses, però visites... Quan vaig venir aquí a fer l'entrevista, sí que és veritat que la Cis em va dir algun dia potser tocarem alguna cosa de visites. Algun dia potser arribarà. Algun dia. Però de moment, bueno, avui he demostrat que podria fer una visita tranquil·lament, no amb tu, però bueno, és la meva primera vegada. Sí, que ens hem estrenat. Sí. I ja vaig per la segona copa. Cap de rosca, del bon preu, Has anat? No has anat gaire lluny, No, bon preu que no en tenim a Montblanc. No teniu bon preu? Bona àrea teniu? Bueno, està bé, està aquí a zona. Tenim un restaurant que es diu Cortijo, que aprofitem per ficar el link aquí. Gratis. Bueno, a mi si ho dius, jo te'l poso aquí, No cal. No, ara t'ho posaré perquè ho has dit. Endavant. Llavors em convidaran a dinar o...? Això jo... No? Això s'ha de negociar, no? Jo aquest tema ja no el toco. Vale. Tu només publicites. Publicito i treballo, però... Vale. Jo no prenc decisions d'aquestes. Jo com a molt t'invito a un cafè. Bueno. Quin va ser el teu últim emborratxament? I si va ser amb vi? No va ser en vi, va ser amb aigua de València. Va ser a la festa dels 25. A Sant Sadurní es celebra la festa dels 25, que és la generació del 2000, per exemple, aquest any, ens tocava. Organitzem una festa, bueno, van organitzar uns de la generació, i vam fer com una quedada, tots, els que anàvem als col·legis de Sant Sadurní i gent del poble, i vam quedar, vam sopar, vam fer com una mini rua, com un carnaval, això fa el dia 5 de juliol, fa res. Vam fer com una mini rua pel poble, amb música, amb aigua de València, amb jocs, activitats i tal, i vam acabar fent festa allà al Gat Sandera i Sant Sadurní, que és on normalment es fan les festes, i anava a venir tot el poble, i allà doncs ho vam passar bé. Ens vam passar més de la ratlla que passar-nos bé, però bueno, coses que passen. Sí, hòstia, que guai. Beure molt i menjar poc, no ho recomano. Ja, no tenia bocates ni res allà. Va ser un bocat així per sopar simple, bé com formatge i... Quanta gent éreu? Perquè si dius que éreu dels 25... 90 i pico o 100. Jo pensava més. No, perquè has de pensar que hi ha molta gent que no ve, perquè té un cost, i hi ha gent que és de fora, que venia al col·le però és de fora i no pot venir, i pensa que el Sant Sadurní tampoc. No sé quina visió tens de Sant Sadurní, però tampoc és un poble. 12 o 30.000 habitants. El poble de Montblanc. Però Montblanc, no pots comparar Sant Sadurní amb Montblanc. Pots comparar una cosa amb l'altra. Si de Montblanc hi ha molta gent, ja... Què hi ha a Montblanc? El Cortijo? Jo només conec el Cortijo. Jo faig publicitat del Cortijo, no? Hi ha moltes coses a part del Cortijo. Hi ha les muralles. Vam anar a un celler que feien cava,
Estava a Montblanc, realment, o no estava, però estava ja... Quan vam anar a Montseller. Vam anar a fer una visita. Carles Andreu. Carles Andreu no està per allà? Està a Pira, està en un altre poblet. Molt millor que Montblanc. El Carles Andreu sí està molt bé, al celler, però el poblet aquí no vam ni entrar. Bueno, vam passar amb el cotxe, però... Jo a muerte, amb el que sigui, en contra de Montblanc. Molt malament, ets més de l'Espluga que de Montblanc. Exacte, no sé ni on està, però... L'Espluga és la rival de Montblanc. És la rival? Sí. Bueno, doncs a muerte. Vale, anem a jugar. No estàvem jugant ja? Vale. No, encara no. Ara hi juguem de veritat. Juguem-hi, doncs. Però no és un joc de veure, ho sento. No se'm donen gaire bé. Aquest joc es diu això o allò. Vale? Jo et preguntaré, o sigui, et diré dues coses i has de decidir... M'ha fet gràcia perquè he llegit la primera i ja veig per on vas. Has de decidir... Vale. Però en sèrio o... Comencem. O opinió personal? És que veig la primera i ja és com... Vale, segueix. Ja t'ho preguntaré quan m'ho preguntis. Haig de raonar la resposta. Si vols, sí, i si vols, no. Si no té més, no té més. Clar. No? Vale. Ok. Vale, comencem. Macabeu o Xarel·lo? D'aquí venien els meus dubtes. Xarel·lo. Dubtes de què? Si t'haig de raonar la resposta o no. Ah, vale. Xarel·lo. Xarel·lo. Aixecar-se al matí i treballar a les 6 començar a treballar a les 6 del matí o fer un torn de més tard i acabar a les 2 de la nit? Començar a les 6 del matí. M'agrada acabar d'hora. Tot i que a vegades, doncs mira, has de tornar o hi ha més feina o t'has de quedar i has de complir, això sempre, disposat, però penso que com més d'hora comencis, més a l'estiu, que la temperatura és més baixa. Prefereixo això que no pas acabar a les 2 de la nit, perquè penso que et perjudica més. Ja, o sigui, a tu t'agrada aixecar-te aviat. No és el meu hobby. No és el meu hobby, però no ho porto malament. Vale. I més si és consecutiu. Vale. Allò que si és un dia a les 5 i l'altre dia t'has d'aixecar a les 7, llavors te l'has desquadrat i no mola. Però si és un dia a les 5, un dia a les 6, bueno, vas per allà, doncs vale. Sí. Pues som-hi. Però ara, per exemple, pel tiratge estem entrant a les 6, per poder tenir el licor de tiratge preparat a les 7, per començar, doncs si portes 2 o 3 setmanes fent aquest horari, ara mateix, per exemple, estem frescos. Sí. Ens hem aixecat a les 5 al matí. Però bueno, t'acostumes. Molt. És raro, no?, que aquí a Catalunya, bueno, un celler comencis tan aviat. A treballar? Sí. Jo penso que és bastant habitual, almenys amb línies de producció. Pensa que, jo ho conec, el que coneixia de sobrevivides que he estat treballant, hi havia entorns de línies. Hi havia normalment de 6 a 2 i de 2 a 10. Vale. O torn americà, en el cas dels treballadors, i vas rotant de torns cada setmana. Però sí, és bastant habitual començar a les 6. De fet, jo a les 6 del matí, quan vinc cap aquí, hi ha més trànsit, més tràfic a les 6 del matí que a les 7. Hòstia. Sí, perquè hi ha moltes més empreses. Vale. Jo penso que sí. En el sector més de producció, empreses de producció, en el sector, jo parlo d'enologia, parlo del sector del cava, per exemple, hi ha moltes línies que comencen d'hora a produir. I ara per la temperatura s'agraeix. Sí. Perquè no només per la temperatura del vi, que mola més embotella més baix de temperatura, sinó també per tu. Per treballar en general. Ara estàvem allà a la sala d'etiquetall, feia molta calor, no es pot treballar a aquesta hora. A les 9 del matí s'està fresc. A les 12 del migdia ja comences a patir, però per això acabes a les 2, 3. Bueno, i hi ha una llei de treballar que a partir de no sé quina temperatura no pots treballar. Bueno, no vaig amb un termòmetre tampoc. La producció és la producció. A veure, qui compleix la llei aquesta? Jo no la coneixia. Quina temperatura és, ho saps o no? 30 i alguna cosa. 30 llargs. Bueno, jo crec que l'haurà complert tothom aquestes últimes 2 setmanes, perquè amb la calor que ha fotut. Ja. Però bueno, la feina és la feina. No pots deixar de fer la feina perquè fa calor. Però per això hi ha aires acondicionats i hi ha tot, hi ha recursos. Sí. Vale, cava, corpinat o clàssic penedès? Personal, Estem parlant personal, No parlo d'empreses ni de... Oblida't que estàs amb aquest celler. És complicada, Corpinat. Et diria corpinat, mentirem corpinat, penso que et dona un distintiu de qualitat, i quan parles de corpinat parles dels cellers, dels pocs cellers que conformen corpinat, saps quins són, i quan dius que ets de corpinat t'assegures una qualitat. Seguit, vull apuntar de clàssic penedès, perquè t'assegures que és 100% penedès, 100% ecològic, el que t'aporta la qualificació penedès, que potser en rang de qualitat pot ser més personalment discutit o no, però sí que et dona, per mi ara mateix, que el cava amb baixos preus i amb productes de qualitat menors, no entraré en la discussió perquè no em fotrem un fregazo, que no el faço, però és com, penso que si vols una distinció més excepcional, personalment penso que treballar en aquest àmbit o dir, per exemple, que aquest producte és corpinat o és clàssic penedès és més exclusiu que un producte cava. I amb això em quedo. Llavors, òbviament, poso potser corpinat davant de clàssic penedès, si és que té darrere, i parlo que ja ha crescut abans que clàssic penedès, però penso que clàssic penedès va per la línia de corpinat de la distinció de separar-te una mica
No és separar-te de res, però és com destacar el que tens Clar. i el que tu treballes. Cava ancestral o vi negre de microparcel·la? Si jo ara estigués jo què sé, ara et portés dues ampolles, què és el que més et condiria? Un cava ancestral o un vi negre fet d'una microparcel·la i tal? T'hauré de corregir, ja que t'has preparat, perquè ja que estem amb el joc, i estem amb el joc i t'has preparat les preguntes, m'havies dit que havia estat 5 minuts i no ha estat 5 minuts, llavors, cava ancestral? El cava no pot fer ancestral, ha de ser clàssic penedès ancestral. Bueno, sí. O està fora de la Déu Cava. No, per això m'ho he preparat ràpid. Bueno, jo et corregeixo per baixar-te els fums. Doncs, vi escumós ancestral o vi negre de microparcel·la i tal i qual. Valoro la qualitat d'un vi negre microparcel·la i valoro, un bon vi negre el valoro, però tenint l'edat que tinc, venint d'on vinc i amb el que jo treballo i el que jo tinc matxacat dia a dia, em quedaria amb un vi espumós ancestral. I més amb la temperatura que estem aquí. O sigui, me'ls poses davant, no tinc color, Jo crec que tu tampoc, Està clar, sí. Però, òbviament, valorem la qualitat i un bon vi negre. Sí. Òbviament. I l'última, un dia avorrit sense feina que se't fa etern, perquè no estàs fent res i se't fa etern, o un dia amb moltíssima feina, però que tot falla i també es fa etern per aquestes coses. No m'agrada cap de les dues coses, perquè jo no tinc dies eterns sense feina. És dies eterns amb feina repetitiva. Sí, feina d'ordinador, feina d'entrar dades, o feina d'endreçar, o feina d'organitzar, o recol·locar coses. I això és feina que no acabes mai, que segueixes sempre tenint-ne, que no és un final, i això es fa repetitiu i cansa. I, en canvi, et diria que preferiria un dia de feina amb problemes. Perquè jo, per experiència pròpia, et diré que quan, per exemple, estàs en producció i les màquines fallen, per molt que sigui un dia que no pares d'estar sobre les màquines perquè no pares, tu mires el rellotge al cap d'una hora i han passat 3. Sí, perquè estàs pendent d'intentar arreglar-ho, d'intentar solucionar, d'intentar sortir del pas i estàs més preocupat per la producció que no pas del teu temps. En canvi, quan estàs en una feina repetitiva davant de l'ordinador o en una cosa que només fa que repetir-se, tens més tendència a mirar el rellotge, llavors et mata. Sí, òbviament. Vale. Sí, tornem a jugar? Hombre! Quina sort que he tingut. Sí. Jo pensava que era l'únic joc, No ens quedem curts. Per la pròxima entrevista, informa de l'estructura de l'entrevista. Quants jocs hi ha? Per què? Per preparar-m'ho. Tornem a jugar, doncs? Sí. No et passis. No em passaré. Jo et diré unes coses, unes paraules o unes coses, i m'has de dir el primer que se't passa pel cap, vale? Estupendo. Comencem. Vi natural. Biodinàmica. Vale. Sulfits. Poca quantitat. En relació amb l'anterior. Sí. Futur. Evolució. El que he dit abans. Universitat. Companys. Cap de setmana. Descans. I et diria fer coses diferents. És lo important. Sortir una mica de la rutina. I vi amb gel, o sigui, amb un glaçó. Depèn de la finalitat. Perquè estigui més fresc. És com la cervesa, no? Una mica. Sempre s'ha dit que no li pots ficar gels. I al vi tampoc li fiques gels. És com que perdries una mica les capacitats per tastar-lo, no? Però si no t'importa, per això dic, depèn de la finalitat. Si la finalitat és refrescar i amb el gel l'aconsegueixes, per exemple, si és un vi escumós, no ho sé, no ho he provat, però si li fiques un gel, potser li treus és com una Coca-Cola. Que tu a la Coca-Cola li fiques un gel i treus el gas. Llavors, si tu t'agafes un cava o un vi espumós i li fiques un gel, li treus el gas, suposo. Llavors, potser no té el mateix característic. Llavors, si no és per tastar-lo i és una finalitat refrescant, un vi jove blanc, potser pots primer tastar-lo, fer una nota de cata ràpid i després ficar-li el gelí que et refresqui. Si no el té, home, jo penso que és millor fresc que calent, òbviament, però també depèn de la finalitat. Per mi, depèn de la finalitat. Sí. Doncs ja hem acabat. Ja hem acabat l'entrevista? No hem acabat, encara queden coses. Vale. Vale, hem de descobrir el vi. Hòstia, hem de descobrir el vi. No m'has donat temps de pensar? Doncs pensa. Què guanyo si la clavo? Això no es pregunta. Haig d'adivinar què haig d'adivinar? Varietat? Varietat o zona? Varietat, zona, anyada. Varietat, zona, anyada. Una de les tres coses o alguna de les tres coses ja mola, no? O, si vols, el preu també. No, m'has de dir aquesta cosa. Ara vols tot això, no? Sí. Però això, on ho posa, això? Això no ho posa enlloc. No, això posa al meu cap. Jo vaig improvisar. Això tothom tiene aquestes quatre coses? No, ara has improvisat ràpid, no? Depèn del dia, saps? M'ho vols posar difícil per si adivino alguna, no? Exacte, vinga, va. Vale, vols que falli alguna, Vale.
Jo segueixo dient el nord d'Espanya, perquè el primer ha sigut mineral, amb acidesa, nas tropical, com deia la Cis. Per lo filtrat que està i lo correcte que està, et diré que el preu no és alt. Vale. Meva sensació. No sé si generaré el preu, però bueno. Verdejo no és, penso jo, eh? No ho sé. Chacolillo diria que tampoc, o un albariño, o... no ho sé. No sé jugar. Si et dic nord d'Espanya no guanyo, no? No, t'ho vull dir, tu. Primer vas a dir les coses. Vale, va. Puc dir albariño, per exemple? Vale. Per la frescor i l'acidesa podria ser 23, però podria ser 24, depèn de l'hagis comprat. Diré 23. Vale. I el preu, entre 4 i 6 euros. Vale. No crec que pugi ni a 8. I a la zona, o sigui, et quedes amb el nord d'Espanya, no? La varietat d'albariño, cap allà, cap al nord d'Espanya, no sé, Galícia o... És una mica triple tot plegat. Un albariño de Galícia de 2023. Sí, per uns 6 euros. Algú és encertat. Que ull no. No, algú és encertat. Bueno, ja me'n puc anar cap a casa, no? Llavors, tanta pressió. No. El primer que em va dir, jo ho poso en context, el primer que em va dir, et faré una entrevista i et faré catar un vi i hauràs d'adivinar quin és. Jo, vale, des d'aquell dia que no dormo. No sé ni què he encertat, perquè és triple. El 2023. L'anyada, mira, ara m'ho miraré. Ni la sap. Me l'has preguntat i ni la sap. Exacte. Hòstia, això no és sèrio, eh? Això és cachondeo. És cachondeo puro i duro. És un albariño. He adivinat la varietat? Has endivinat la varietat, però no la zona. La zona està bastant a lluny. És un albariño de Sud-àfrica. O sigui, ha sigut un triple, molt triple, oi? Del 2024. Vale. El preu sí que no ho sé. Igualment, gràcies per deixar-me provar vi de Sud-àfrica. Molt xulo. Mira't l'etiqueta com vulguis. Sabem que la varietat va en relació amb la varietat que tenim aquí a Espanya? Sí. Vale. I aquest és molt raro, perquè a Sud-àfrica hi ha 3 cellers comptats que fan albariño. El cultivar espanyol favorito. Sí. I és raro que l'etiqueta em va sorprendre que està en castellà, saps? És Springfield. Molt bé, no? El celler es diu Springfield. Vale. Com els Simpsons. Vale, molt bé. I això, és dels únics... 23-24 sí que... És dels únics albariños de Sud-àfrica que et pots trobar. Vale. Doncs cap premi no per mi. I el preu no el sabem, no? No el sabrem, si vols. No. Si em preguntes una cosa que no podem saber, no? T'ho diré després quan agafi el mòbil. Vale. Però jo crec que tampoc vas mal encaminat. A veure, els vins a Sud-àfrica són relativament barats per nosaltres. Si vols canviem l'entrevista i seguim, eh? Són relativament barats per nosaltres, llavors, no sé. Jo crec que 7 euros no deu altres 5-6. Per allà és un preu que diríem aquí 20 euros. Bueno, m'he tirat un bon triple. La gent sol adivinar alguna cosa o... No? No. Sí, el triple que m'he tirat ha estat perfecte. Perfecte, suficient. Sí. Suficient. Algú és algú, saps? Suficient. Vale. Però no he guanyat res, vale? No hi havia res a guanyar, no? Estupendo. Quina nota li poses a l'entrevista? Oh, hòstia, tu tens cosetes aquí. Vols que et digui la nota primer? Podràs editar-ho després, això? No, digue. Vale, fem primer els vins. Vinga, va. Tastarem ràpid abans d'acabar. Vale, va. Un parell de vins de Soriol, ja que hem parlat molt d'ells. Tinc una malvasia d'àmfora, collita 2022, que es diu Calron. Calron. Ve el nom amb la vinya, la parcel·la. Sí, això és quasi brisat o brisat, no? No és brisat. És a dir, la pujada de color és una ampolla que està oberta. No sé quants dies fa que està oberta, però ara ho tastarem. Normalment tendeix a ser un vi bona acidesa, malvasia, voluminós per l'àmfora, equilibradet. No recordo l'anyada 22, ja no estava aquí, és a dir, no puc defensar l'anyada. Pel nas et diré que peculiar, sembla brisat. Sí. Preguntarem l'elaboració, perquè no ho sé, però posa criat en àmfores de ceràmica, en principi no. Sí, però el color, d'on surt? No ho sé, potser perquè feia dies que estava obert, podria ser. Tampoc té les pells i això, saps? Jo crec que és un vi brisat. Preguntarem. Jo sé que el Calron no s'elabora així, estic 100% segur. Ara potser aquell any l'elaboració va canviar, però ho posaria, Bueno, com és un tas ràpid, un parell de vins només. M'agrada, està guai, però li falta temperatura, òbviament. Li falta temperatura perquè portem aquí una hora xerrant. I bueno... Està guai, Jo li trobo bastanta fruiteta amb aquest, al Mataró. Fruita negra, consideres amb mi? Sí, fruita negra allò madura, saps? Sí. I amb alguna nota especiada, també. Nota especiada. I el que dèiem, té el taní, però no té el taní de la bota, sinó és el taní, jo crec, més de la varietat. Clar, si em diguessis que... I en boca té un bon volum, té un bon alcohol, 12 graus,
no és molt alcohol per un vi negre, però és un vi negre jove, afruitadet, que està bé. Ara aquest ja és el 2022, però sortirà el 2024 aquí Reus, o sigui que segurament el 2024 encara és un pèl millor. Compreu-lo, compreu-lo. No, jo no faig propaganda de res, només del Cortijo. Només que donem al Cortijo, jo. El Cortijo, que ho tornem a buscar. Exacte, tornem a mencionar el Cortijo, que en Soriol no ha sortit res, només a les copes. Sí, bueno, ja és suficient. Aquí, amb les copes i el vi que estem provant... I tot el rato parlant de lo mateix. Sí, exacte. Els puts estan avorrits i tot. Vale, quina nota li fiques a l'entrevista? I creus que hi ha alguna a millorar? Jo sempre crec que hi ha alguna a millorar. Puc ser crític? Sí, amb tot el que vulguis. Et posaré un 7. Hòstia, vale. Bueno, és un aprovat, Et dono el raonament. Vale. Perquè jo espero que no l'any que ve, però d'aquí uns anys, em facis una altra entrevista i ja no sigui un 7. Vale. Sigui un 10. Sí. Llavors, et poso un 7 perquè millori. Vale. Coses a millorar. El paper. Ja està. No et diré res, ho has fet molt bé. Ja. Jo penso, les idees són bones, els jocs són bons i la interacció amb el vi és bo. Alguna pista ajudaria. Ja. De localitat o de zona o alguna història, perquè al final... Però això és la gràcia, saps? Sí, però et tires un triple tan triple que dius, i a qui li importa el que diguis? Saps el que vull dir? Que t'encamini una mica perquè el que diguis és com juguis amb uns barems, saps? Vale. Que diguis, mira, doncs, no és espanyol. Clar, a mi em dius, jo et dic Albariño i em dius no és espanyol i a mi em mates. Saps el que vull dir? Ja. Doncs és una mica per jugar amb això. Que si dius, hòstia, doncs, no és espanyol, joder, hi ha molt de món. Ja. Entendi, més venint de tu que has viatjat molt, llavors. No sé, per aportar alguna cosa. Els jocs estan xulos, realment. Anar així una mica a pillar algun, però bueno, això hem vingut. Doncs moltes gràcies. No res, home. Per explicar-ho tot i amb transferència, com sempre. Des de Can Soriol fins al Penedès, passes per dir que el vi és cultura, terroir i futur genuí. Si t'ha agradat aquesta conversa, comparteix-la amb algú jove que vulgui entendre de vi com cultura viva o que simplement, jo què sé, vol escoltar alguna cosa mentre està treballant o fent-se una copeta de vi. Segueix-me a Miquel Bits, que t'ho deixo per aquí o on sigui, i si el voleu seguir, Bueno, Oriol Gavaldà, si em busqueu, podeu seguir-me, però de moment no tinc compte relacionat amb l'orologia. En algun futur ja ho veurem, de moment no. En un futur ja veurem. La tens privada, no? La tinc privada. Llavors faràs selecció, saps? Faré selecció, depèn de qui em segueixi. Si ets relacionat amb el món del vi, m'ho pensaré. Molt bé. I ens veiem al pròxim... Bueno, no ens veiem ja amb el pròxim perquè no sé què se'm giri la olla. És l'última entrevista que faig de la temporada del Globs and Stories. Ha sigut un honor. Que, de fet, havia de ser la primera o la segona. Sí, però per culpa de meva s'ha allargat, però bueno, Sí. ho hem aconseguit. I salut i vins. Exacte. Xin-xin. Xin-xin. Ja estem. Molt bé, no?